L'estadi olímpic podria acollir l'agost del 2019 al Mundial d'Atletisme si la candidatura de Barcelona és finalment l'escollida per la Federació Internacional. Una setmana abans de la designació, els atletes catalans s'han volgut fotografiar mostrant el seu suport a un esdeveniment que suposaria un doble benefici, tant per la ciutat com per l'esport de l'atletisme. Crec que seria molt important. Per Barcelona significaria doncs, tornar a posar Barcelona en el món amb l'esport, però també jo crec que és molt important un nou impuls a l'atletisme. Tots som conscients del que han significat uns mundials de natació per la natació. Jo crec que tots els mundials sempre signifiquen doncs, un impuls d'aquell esport. Els atletes que s'han reunit avui, tant joves com retirats, estan il·lusionats per veure el Mundial a Barcelona. Un fet que veuen també amb molt bons ulls companys competidors d'altres països. Jo, per exemple, jo vaig competir aquí el 2012 al Mundial Júnior i eren tot nois de la meva edat i tots encantadíssims en la ciutat. Jo crec que tots els atletes ho veurien amb, amb bons ulls, ja que és una ciutat que, que agrada, que enamora i que a tothom li agrada tornar. Barcelona competeix amb altres dos candidats, Doha al Qatar i Eugín als Estats Units. Són propostes potents, però els atletes confien en les opcions de la capital catalana. Veig una competència molt, molt gran no, amb Doha. No sé si Eugín, Eugín potser la veig la més fluixeta, però amb Doha sí. Doha és un país amb molts diners, com sabem, no? El que passa que la climatologia els hi juga en contra i llavors jo crec que, que per aquí pot ser una mica també la nostra, el nostre punt fort, no? a veure si tenim sort. Creo que en Barcelona tenemos tot, tenemos el clima, tenem una ciutat estupenda i... y, y y bueno, ahora solo falta que los de la IAF pues eh, vean todos esos puntos y creo que en un conjunto global de, de todas las situaciones yo creo que Barcelona sale ganando. Per saber la decisió final no haurem d'esperar gaire. Es donarà a conèixer dimarts 18 de novembre a la seu de la IAF a Montecarlo.